A UAB Idiomes Campus tenim la matrícula oberta per als cursos d'idiomes del proper curs acadèmic, amb un 10% de descompte fins al 30 de juliol. Inicia't en nous idiomes o millora el teu coneixement d'italià, alemany i francès. Aconsegueix ser un usuari experimentat amb els cursos de català i anglès de nivells superiors. Prepara't per certificar un nivell d'anglès. Millora l'expressió oral amb els cursos de conversa d'anglès i francès i també el teu anglès acadèmic. I participa en les activitats amb crèdits gratuïtes que t'oferim. Si necessites fer una prova de nivell per accedir a algun dels nostres cursos, recorda que és gratuïta i que durant el mes de juliol es faran en línia. La planificació té premi. Aprofita el 10% de descompte i tria el teu curs. Els idiomes, millor a UAB Idiomes Campus.